Història d'un viatge, el seu viatge de rei. El mapa de endavant, el benefici servei. Els dies de desembre 1959 vorejaven la frontera, eren símptomes i prou. I venien de Costoja per passar pel lloc normal. La taverna de la Muga, que és un bon pas natural. I Sant Julià de Ribelles, i després Sant Bernabéu. Vorejant el Bassegoda, Llibrona i Coll de la Creu. La vaga dels Indebret i Mare de Déu del món. La neu que per dalt hi havia quan una fogassa fos. No fa el gas parada i fos, no s'ho poden pas negar. Que si de nit es camina, de dia cal reposar. Com fort i viola que comença El davant. Encara li dura la feina. i és que fou mig fent l'orni corre el poble i avisa els guàrdies civils. Quan arriba l'aparell ve la sorpresa i la nuit. Quan parlen les escopetes, un cau ferit i l'altre fut. Però els maquis també han rebut perquè en Quico Sabater té una ferida a la cama, més dolenta no pot ser. I marxant a corre cuita van de dret a Esponellà, on burlant la vigilància travessen el Fluvià i després deixen Banyola i corren a Garbí els que arriben a van de dret al mar una gota anteriorment, tot i que ara hi viu gent nova també em dóna acolliment. Quan els vells de la Basia a l'hostal van a comprar més menjar del que solien, amb això es van delatar. Els civils porten la casa, dos assalts en van fer, morint tota la quadrilla, menys en Quico Sabater, que s'escapa arrossegant-se just en el darrer moment, tot dient-los de veu baixa, no tireu xoc al tinent, passa el Ter, passa a Girona, com va fer-lo s'entén, amb la cara malferida, quan Fornells assalta un tren, obligant-lo a apuntar d'armes, a no estar-se sempre avant. Si el Montseny pot acostar-se, serà bon amagatall. A l'entrada de Sant Celoni, salta en marxa i deixa el tren, l'esperen les escopetes, i els civils ja el sometent. 5 de gener del 60, al matí a 2:15, entre trets i corredisses, cau en terra i ja no es mou. Carrer Major i Santa Tecla, cruïlla del guerriller, a les mans la metralleta. Vaya actores, estàs en el paper, eh? Sí, dona molta seguretat, però si les toques encara et quedes amb la pintura a sobre, vull dir. D'aquí. Això és borro.
la història d'un viatge, el seu viatge darrer. El d'un matí llegendari, el d'en Quico Sabater. Darrers dies de desembre, 1959, vorejaven la frontera, eren 5 homes i prou. I venien de Costoja per passar pel lloc normal. La taverna de la Muga, que és un bon pas natural. I Sant Julià de Ribelles i després Sant Bernabéu. Vorejant el Bassegoda, Lliurona i Coll de la Creu. La vaga dels Innebret i Mare de Déu del món, la neu que per dalt hi havia. Acabo obert, batalla, acabo obert! La vaga parada i fonda no s'ho poden pas negar, que si de nit es camina, de dia cal reposar. Són flors i violes Atenció, que sisplau. comença l'embolir. Van encendre una foguera i això fou un greu oblit. Un carter rural passava, buit de l'ombra i força hostil. Mig fent l'orn i corre al poble i avisa els guàrdies civils. Quan arriba la parella, ve la sorpresa i l'anuig. Quan parlen les escopetes, un cau ferit i l'altre fut. Però els maquis també han rebut, perquè en Quico Sabater té una ferida a la cama, més dolenta no pot ser. I marxant a córrer cuita, van de dret esponellar, on burlant la vigilància travessen el Fluvià i després deixen Banyoles i Palol de Revardí, que ens arriben a la Mota, emparant-se la nit. Van de dret al Mas Clarat, conegut anteriorment, tot i que ara hi viu gent nova, també ens dona acolliment. Quan els vells de la Basia a l'hostal van a comprar més menjar del que solien, amb això es van de